A les 8, el sol d'estiu ja no entra dins les pedreres de Lítica, que a partir d'ara, tots els dimecres, brindaran la frescor dels seus laberints a la música i a la calma. Les sessions duen per títol Quietud musical al Jardí Medieval i van començar ahir vespre amb un concert de sitar. Este espacio, la verdad que es bastante acertado a nivel de acústica, el entorno, etcétera. Y nada, os invito a todos a que vengáis. A part de les activitats i tallers habituals, les pedreres de Lítica acolliran enguany 8 espectacles que combinaran música, dansa i circ. Respirar i connectar-se amb espai, perquè Lítica realment és espai i és la gran inspiració artística. El primer dels concerts serà aquest dissabte amb el jazz de Joan Masquí de Quintet i el dia 5 d'agost, en aquest mateix escenari de pedra, Guillem Soldevila presentarà el seu darrer treball, Metàfora. S'aixequen